Bé, en primer lloc, ja em disculpo per endavant perquè aquest PowerPoint és un PowerPoint que tinc presentat per la setmana vinent, que aniré a Alcalá de Henares per parlar de la part alta de Tarragona i per tant està en castellà, encara que l'explicació la faré en català. El primer jo estic aquí, em penso per parlar-vos d'un projecte en el qual estic participant, que és un projecte Recercaixa. És un projecte en el qual participen professors de diferents universitats, no només espanyoles, sinó també de fora, en concret Nàpols i també Jerusalem, i és un equip interdisciplinar en el qual no només participen professors d'història de l'art o d'història, sinó que també hi ha economistes, hi ha professors de comunicació, de dret, etc. No? I per tant, el que volem fer és una anàlisi interdisciplinar de la part alta de Tarragona, entre d'altres coses del que és el projecte Recercaixa, però part alta és el que us interessa a vosaltres com a plataforma i bé, reivindicar una mica aquesta impressió que tenim del que és el període romà com a herència a la ciutat, però que hem de reivindicar altres herències com és la medieval. El que nosaltres també volem dir és que moltes vegades aquest patrimoni medieval que tenim, que no reconeixem moltes vegades, que no s'anuncia, que no s'explica, el que fa és que es perdi perquè aquesta desmemòria que hi ha o aquesta manca de cura d'aquest patrimoni doncs, fa que es revaloritzin altres períodes importants i per tant moltes vegades algunes evidències que tenim d'aquest moment medieval doncs, es puguin perdre en benefici en aquest sentit de l'explicació que es fa moltes vegades del que el turista espera trobar a Tarragona, que sóc que és l'herència aquesta romana. I per tant, la pèrdua de la memòria medieval és el que es constata a la ciutat com també amb altres centres no només peninsulars. Per una altra banda, el que més us interessa respecte a aquest projecte és que també ens preguntem sobre les complexes relacions que hi ha entre els habitants de la part alta, els que viviu a la part alta, i també el patrimoni que teniu, i també com es visita aquest patrimoni. Som conscients que hi ha una problemàtica encara per resoldre, aquesta problemàtica afecta a l'habitabilitat, que sigui còmode viure a la part alta, és un repte per molts de vosaltres, i per tant això ho estem analitzant, i ens preocupa molt a nosaltres com a projecte, a vosaltres em penso que també el tema de la gentrificació, aquesta vinguda de nous residents que no sé fins a quin punt s'identifiquen amb la part alta. I al mateix temps que trobem aquesta gentrificació, ens estem trobant en carrers que pràcticament no tenen habitants i per tant que hi ha una desertificació. Llavors, en aquest sentit estem veient també aquesta diferència de balanç entre les diferents parts de la part alta. No? El que voldria és doncs, això, polemitzar i debatre sobre l'estat de la qüestió en la qual es troba la part alta, sobre la importància del patrimoni i, en realitat, la desídia, moltes vegades també, de l'administració amb la qual ara estem treballant molt i, per tant, hi ha una avinentesa, podríem dir, entre administració i nosaltres, encara que no només amb l'administració, però que veiem que és important per poder entendre com està la part alta. No? El que és important és, bé, donar a conèixer que la part alta és el casc antic de la ciutat, hi ha imponents estructures humanes que el que fan és, sobretot, donar el perímetre d'aquest lloc que nosaltres coneixem com a part alta, però que realment perdem de vista que la part alta realment és una herència medieval, fonamentalment medieval. Els humans quan vivien aquí a Tarragona no vivien a la part alta, era una zona desèrtica perquè era una zona, diríem, que era el temple de representació i la zona de culte i per tant no hi havia habitants i els habitants comencen a estar aquí on estem nosaltres ara a partir de la conquesta o la restauració de Tarragona, de la catedral i per tant a partir de 1129. Fins llavors això estava desert, per tant l'herència romana pròpiament en la part alta és relativa, el que realment quan passegem per la part alta en realitat el que estem veient és una herència fonamental medieval. Tot això, tota aquesta reivindicació del patrimoni romà va tenir diríem, un gran floreixement o floriment quan hi va haver quan es va dir que Tarragona doncs, es convertia en patrimoni de la humanitat i per tant en aquest sentit és important tenir en compte aquesta qüestió. Nosaltres hem estudiat també altres llocs, per exemple el fet que Tortosa hagi perdut
un barri que era important, que era en realitat la façana fluvial que estava just davant del riu i davant de la catedral, i llavors hem perdut una herència també medieval, també per buscar estructures romanes. Ara podem veure la façana de la catedral amb una plaça imponent que dona al riu, però això és un fals històric. Des de l'època medieval hi havia aquelles illes de cases, però bé, en benefici potser econòmic, doncs ha volgut tirar a terra. Tot és, diríem, es pot debatre, però considerem que hi ha coses que no es poden fer. No? I una de les coses que ens preocupa molt i que estem veient a Tarragona és que hi ha aquestes parts altes, moltes vegades els centres històrics estan deshabitant, i llavors nosaltres el que volem també és, a part d'aquest discurs sobre el patrimoni i com aquest patrimoni ha d'estar congeniat amb la població que hi pot viure en aquests centres històrics, doncs que realment no es perdin i que no acabin sent centres deshabitats com passa a molts indrets. De fet, Tortosa, tot el que seria la part antiga està pràcticament deshabitada i la gent viu a l'Eixample, i quan t'acostes a la part, diríem, històrica, hi ha hagut inversions per part de la Generalitat i hi ha hagut un canvi important, però veritablement la gent no viu a la part alta, no? El projecte en el qual estem es diu Landscape and Identitary and Heritage of Europe, que tindrà el Cities as Living Memories, perquè en realitat el que nosaltres estem veient és que hem de reflexionar sobre els nostres cascs urbans i que els centres, diríem, catedralistes, les ciutats catedralistes en realitat formen part de la identitat europea. No hi ha ciutat europea que no tingui catedral, i de fet els bitllets d'euro, quan nosaltres els tenim a les mans, el dibuix que hi ha són estructures romàniques i gòtiques que fan al·lusió a aquestes catedrals, a aquests edificis religiosos que ens identifiquen com a europeus. Bueno, en realitat el que no volem és aquest quadre que teniu aquí a la dreta, és una obra de Peter Bruegel, que probablement alguns de vosaltres coneixereu. Hi ha un autor que es diu José María Ballester, que el que fa és treure els protagonistes dels seus quadres, i trobo que és molt clar, i és com un lloc que està habitat, de repente no hi ha ningú, no? Progressivament la gent va marxant perquè veritablement la part alta s'està convertint en un lloc difícil per poder viure, no? El nostre projecte en realitat té tres grans potes. La primera és l'acadèmic o intel·lectual, diríem, que és els estudis pròpiament dits, que després nosaltres redactem i que publiquem en diferents revistes d'aquí i de fora. Per una altra banda tenim el perfil educatiu, que és molt important i que estem treballant amb escoles d'aquí de la ciutat. El projecte Reset Caixa, la Caixa ens obliga, entre cometes, a treballar amb un segment de població determinat, que són nens de 10 i 11 anys, i llavors estem fent activitats docents sobre aquesta qüestió dirigides a nens d'aquestes edats. I després tindríem la part de la política i la gestió. Nosaltres el que volem fer és una política de planificació que donarem a l'Ajuntament. L'Ajuntament potser la pagarà, deixarà un calaix, no ho sabem, però nosaltres ho estem fent perquè som conscients d'una problemàtica que vosaltres esteu patint i que nosaltres, com a membres de la universitat, que estem treballant, però que entenem el que us està passant, ja us explicaré una miqueta el què, no? El tema de que és molt preocupant, aquí teniu el cas de Barcelona, no? Que la gent s'estigui fent fotos sense entendre ben bé quin és l'escenari en el qual està, és igual, la qüestió és que estava aquí i m'ha una foto amb la fachada gòtica de la catedral, que no és gòtica, per al colmo, però bueno. No podríem parlar de moltes coses, però vaja, aquesta és una. El fet que aquí a Tarragona hem perdut dues coses que jo crec que són interessants o que eren interessants. Una era el complex visigòtic que teníem quan es va fer l'Eroski en el seu moment, del qual ha quedat una petita basílica que podem veure no sé com i no sé quan al pàrquing del lloc. Bueno, no sé si algú l'ha pogut veure, però de tot el complex que teníem, que era un dels més importants que hi havia a la península, com a Sisigodo, no és d'igual. I un altre és el que teniu a la dreta, que no sé si reconeixeu, que és una font, que és la font medieval que es conservava a la plaça de la Font, que per això es diu plaça de la Font, però que ara hem fet el pàrquing per guanyar dos places de pàrquing, que està molt bé, doncs l'hem perdut, no? Sí, tenim referències, tenim quatre fotos, no sé què, però hem perdut la font originària que donava nom a la plaça de la Font, que no feia al·lusió a la font que teníem abans, que també van treure, que es veia a dalt i que tothom bevíem quan érem petitons, sinó que hi havia una font que a més va pagar per l'arquebisbe, que és molt interessant, però bé, en qualsevol cas hem perdut un patrimoni que creiem que és important, no? Clar, el que espera el turista aquí veure i el que espera trobar és el patrimoni medieval romà, i per això amb això no podem discutir, no podem fer res, però si és veritat que fem un estudi sobre els recorreguts que es fan a la ciutat, majoritàriament són recorreguts
que explica no, més aquest patrimoni i per tant tot el que és la part medieval, la catedral doncs, que s'estudia, aquests turistes moltes vegades fan un recorregut concret per uns carrers concrets que són les calles per les que passen des de on les deja l'autobús fins a la catedral i després aniran a veure el Circ Romà, que és meravellós i el que tenim aquí no ho tenen enlloc, és a dir, el circ, per ser l'amfiteatre que tenim és veritablement singular precisament per les basíliques que hi ha al seu interior també, no? Però bé, en qualsevol cas sí que podem veure els turistes a la portalada, que els expliquen la portalada i després entraran o no entraran a la catedral, que és la catedral més gran de tota Espanya, de tota la península, del terç nord peninsular al segle XII. Va tardar molt a construir-se la catedral, però quan es va planificar era més gran que Santiago de Compostela, i això no ho sap ningú. Hem de recol·locar la catedral al lloc que li pertoca, catedral Transició, no senyor, és una catedral que té noms i cognoms i en aquest sentit és important, però no ho coneixem, i el que volem reivindicar amb aquest projecte, tal com crec que estic posant de manifest, és que la part alta en realitat el que fa és fossilitzar i també posar de manifest que tenim és un entramat urbà que realment és medieval i això la gent no ho sap i tenim molts elements que es perdem. Recordeu-vos que la Barça, per exemple, que fins que no vam ficar mai, jo vaig ser la persona que vaig fer l'informe per intentar parar les obres, s'hagués perdut. I veritablement és l'únic edifici, l'únic que tenim a la part alta, a tota Tarragona, que és una herència d'època jueva. I per tant, si s'hagués tirat a terra, no ens quedaria absolutament res. No? Clar, nosaltres ens hem de plantejar fins a quina mida nosaltres volem ser el que els turistes esperen que siguem. O si volem ser el que som i els turistes ens entenguin tal com som. És una pregunta que sembla una mica de psiquiatra, però que és important perquè realment vas a Barcelona i et pregunten que a quina hora tanca el Barri Gòtic de Barcelona. Volem ser això nosaltres? No. Llavors, en aquest sentit, es generen tots aquests missatges en contra dels turistes que veiem aquí i que també a Tarragona, doncs, com a Fars del Soroll, esteu reivindicant, perquè els turistes molesten. Molesten molt. No tots, però alguns sí que molesten. No? Bueno, he d'anar acabant, nosaltres veiem que hi ha llum perquè vosaltres, per exemple, com a associació esteu fent molt i per tant vosaltres us sentiu copropietaris d'aquest patrimoni i en aquests entitats és molt important i per tant us impliqueu en la conservació. I llavors el que us volia comentar és que nosaltres hem fet una diagnosi de la part alta. He fet un treball que tinc aquí, que és inèdit, o sigui, que encara no s'ha publicat i que penso que això us pot interessar una mica, i és que hem fet estudis sobre, en aquest treball, sobre la contaminació, diríem, ambiental arran de la circulació dels cotxes, també la contaminació acústica, hem pogut fer quins llocs patiu més. És precisament els llocs, com després veurem, on més gent hi viu i per tant això és important. És un treball que hem dut a terme dos minuts, amb tres fases, on veieu el color, no veieu els colors, però bé, hi ha les carrers i les places i llavors a través d'aquestes tres fases ens hem preguntat una sèrie de coses. Aquí el que veieu a la mà dreta és l'enllumenat públic, quins carrers tenen enllumenat adequat, quins no, quines places queden a l'ombra o a la penombra i quines no, és a dir, en aquest sentit, perquè té conseqüències també en el que és el soroll, té conseqüències en el que és la seguretat, en fi, que la il·luminació en aquest sentit creiem que és important. Aquí a sota teniu el que són els diferents negocis a la part alta, ara veurem breument quatre coses, però quins negocis, quins locals estan tancats i quins estan oberts i també hem vist de quin tipus de serveis s'està oferint. Aquí el que hem posat també és una mostra dels diferents carrers que hem anat passant carrer per carrer, número per número, per veure quin estat es troben els habitatges i és molt significatiu perquè depenent de quines zones les cases estan millor o estan pitjor, la qual cosa després té a veure amb l'habitabilitat d'aquells carrers, estan desèrtics o no. En aquest cas, per exemple, el carrer de la Ciutadania és obvi que hi ha molts números, com podeu veure,
doncs, que tenen una façana que està en molt, molt mal estat, i després he fet l'inventari de la tipologia de locals actius, no? L'he fet a les tres fases i, com podeu veure, ja sé que no veieu res, tampoc no ho veig jo, però aquí sí que se ve bien, és que crida l'atenció, per exemple, el número de bars i restaurants que hi ha a les tres fases que hem pogut veure, és a dir, que hi ha 55 al que vam estudiar a la fase 1, hi ha 56 als carrers que vam estudiar de la fase 2 i només 7 a la fase 3, que són els carrers que són més perimetrals. No? I en canvi, crida l'atenció la manca de fruiteries, verdoleries, farmàcies, supermercats i, diríem, serveis que necessiteu com a usuaris d'una zona que se suposa que ha de tenir uns serveis mínims per poder viure, no? Per no parlar d'escombraries i d'altres coses que ja sé que us preocupen molt. No? Però bé, és un tipus d'estudi que crec que s'ha posat molt de manifest els problemes que teniu, que nosaltres tindrem en compte a l'hora de fer aquest treball per donar a l'Ajuntament per intentar ajudar a que veritablement es pugui fer innovació perquè vosaltres pugueu viure una mica millor, una mica més còmode, perquè si vosaltres no esteu bé a la part alta, si vosaltres no voleu quedar-vos aquí i no sentiu el patrimoni que a nosaltres tant ens interessa com a propi, perdrem el que tenim i llavors és el que ens preocupa. Diríem que molt ràpidament és el que estem fent i per això ens interessa molt parlar amb tots els agents, l'Ajuntament, des de l'UOM, no? Però tot el que sou les associacions també. Molt bé.